Bon dia, gràcies per ser aquí. Donaríem començament a aquesta proposta de debat, de taula rodona, que hem volgut titular Ara que et sento que se n'ha fet de la música d'acció. El context és una miqueta raro, no? A veure si som capaços i capaces de superar-lo, diguem, el context i la qüestió de les màscares i la qüestió del micro. La pretensió d'aquesta trobada, una miqueta que havia de ser de cloenda, de fet, que finalment no ho serà perquè tenim a Laia després, però que havia de ser de cloenda, tenia una voluntat una miqueta conclusiva, aquesta trobada, és a dir, de comentar una miqueta quina ha estat la vostra experiència al respecte del projecte i, sobretot, quines reflexions us hagi pogut suscitar el que és l'eix vertebrador temàtic de la proposta, que, com sabeu, és la música d'acció. Totes ho sabeu, però per si hi hagués algú que potser no tant, com sabeu, ha estat aquest projecte de la Virreina sota el títol de Low-Tech Music Session, que és el mateix títol que tenia unes trobades que feia jo als anys 90, convidant a artistes a fer música d'acció. Curiosament, hi ha hagut aquí un joc de miralls curiós perquè una part d'aquests artistes que participaven a les Low-Tech Music Session dels 90 són els mateixos que van estar en el projecte en Artefacte al MACBA. Quim Tarrida, Pere Lluís Plabuixó, el Pedro Bericat i el Jordi Mitjà, diguem-ne. Aquest joc de mitjans, de miralls que hi ha hagut entre els continguts, les programacions dels centres participants d'Artefacte, jo crec que ha estat d'un cert interès. Com dic, l'activitat de la Virreina, sota el títol de Low-Tech Music, ha tingut aquesta intenció de recuperar, revisitar i repensar el terme de música d'acció, per una banda, però per una altra banda, tant o més important, tot i que no sé els resultats que hagi pogut tenir, posar-lo en diàleg amb propostes de performance sonora que s'estan fent actualment. Aquesta era una miqueta la idea. I veure, per exemple, veure el treball d'Estel, que el coneixem i que és molt particular, què passa si l'intentes veure des de la perspectiva del treball d'Estel com a música d'acció? Què passa aquí? Aquí, evidentment, hi ha tota una reflexió, un debat al respecte de què passa en aquest exercici de recuperació de termes. Això per una banda, que és del que parlarem avui. Més enllà d'això, sí que és veritat que aquest projecte és també, com sabeu, un programa pilot d'un projecte general que, sota el títol d'Artefacte, ha intentat dur a terme un exercici de creació d'un pla de col·laboració internodal, interinstitucional, a partir del tema de la música d'acció. Artefacte, com he comentat ja en alguna ocasió, pretén ser en el futur un laboratori de nova institucionalitat, la qual cosa significa un laboratori de desplegament d'estratègies, de polítiques culturals disruptives, dissensuals, renovadores, a partir d'aquest eix de la programació de projectes de performance. Podria ser a partir de qualsevol altre eix, però ho farem des d'aquest eix. La qual cosa pensem també que és prou adequat perquè, en definitiva, Artefacte, com a laboratori de nova institucionalitat a partir del foment de les pràctiques performàtiques, és ja quasi una performance en si mateix, encara que sigui per lo difícil que resulta igual entendre quines són les premisses i els objectius d'aquesta iniciativa. Llavors, us vull agrair que estigueu aquí. Serà una xerrada, no durarà el que hagi de durar, tampoc l'extendrem, sabem que tenim la performance de la Laia després. Com està succeint molt aquests dies, tenim aquest hàndicap que per parlar haureu de provar-vos aquest micro, el qual talla, és quasi en si ja un tallafoc en les possibilitats de desplegament d'aquest debat, però espero que el puguem sortejar feliçment. I res, vull dir, comentar-vos que, com dic, la meva intenció és que potser si estem una hora comentant, xerrant, serà d'alt interès, després fins i tot podem fer un vermut abans de la Laia perquè hem de deixar aquest espai buit perquè reconfigurin les cadires. Llavors, feta aquesta introducció, jo volia començar
m'agradaria que parleu una miqueta totes de com heu vist el projecte o el vostre treball al respecte de la proposta que s'us va fer, però voldria començar aquesta xerrada per una pregunta que em va quedar a mi per fer el divendres. I era una pregunta a la Carme. I m'agradaria començar per la Carme, si no t'importa. Després de la molt interessant exposició de la Carme, a partir de... La pregunta era a l'entorn de la música d'acció, del relat, dels orígens, del desplegament, de la música d'acció. La Carme va fer la seva interpretació a partir de dos conceptes, de dos variables, la pols i el silenci, que ens va agradar molt a totes les que vam tenir oportunitat d'estar allà, però sí que és veritat, no sé si recordaràs que se'm va quedar una pregunta feta. Aquesta pregunta que et volia fer, dic, mira, l'aprofitaré pel debat de diumenge, era perquè tu vas citar en un moment determinat a Deleuze, vas parlar del terme de ritornello de Deleuze, no? Referit una miqueta amb aquesta idea de recuperació de conceptes i de termes. La pregunta que jo et voldria fer és, Deleuze deia allò que per crear noves realitats és necessari o és útil la creació de nous conceptes. Tu creus que una miqueta la premissa d'aquesta iniciativa, que és recuperar el terme de música d'acció, pot servir per crear noves realitats o creus que els conceptes està bé que es quedin allà on pertanyen, diguem, saps? És a dir, tu creus que replicant una miqueta Deleuze podríem dir que potser no cal inventar nous conceptes perquè tenim molts que potser els podem simplement recuperar? No, hauria de parlar des d'aquí. Perdona, Carme, que comencis. A veure, diumenge al matí, una pregunta així, a veure, com podríem dir-ho? A mi em crea bastant problema, primer perquè sóc molt lenta de pensament i de fer, però em crea bastant problema plantejar qüestions així grosses com realitat o qüestions, diguem-ne, de com un concepte es barreja amb una realitat o com el designa o com el refà. Això de la realitat sembla que des del moment en què plantegem que les realitats que vivim, més enllà de les factuals, dels fets, de les coses, la manera en què nosaltres ens les expliquem constitueix la nostra realitat i, per tant, és un concepte que prefereixo deixar de banda. Respecte a la creació de conceptes, per mi el problema no és si tenim més o menys o què. Per mi els conceptes no pertanyen, diguem-ne, a un sol espai, sinó que com que nosaltres ens fem amb el llenguatge i amb la manera en què intentem explicar el que som i les coses en les que estem, els conceptes es van modificar, el qual no vol dir, per mi, almenys amb la meva feina, el qual no vol dir que no s'hagi de fer un esforç per entendre el context en el qual apareix un concepte. Però per què? Simplement perquè aquesta mirada enrere, a mi almenys personalment, m'ajuda a calibrar una mica també el present, a explicar una mica què és el que estem fent ara en aquest moment respecte a. En el cas de la música d'acció, aquesta expressió, jo ahir em preguntava, per exemple, vaig estar en tres performances, les tres últimes, cadascuna completament diferent, no? Evidentment, jo a partir d'aquí hauria de començar a plantejar-me què és la música d'acció, però el primer que em pregunto jo sempre és els artistes, que alguns esteu aquí, els artistes que posen sobre la taula ara, en aquests moments, aquest tipus de treballs, dic treballs perquè no m'agrada reduir tot a performance,
Ja sé que en aquest moment actual tot ha quedat pràcticament englobat en performance, però em sembla que és bastant opac la qüestió. Llavors, jo no sé si els artistes que ahir van presentar això, amb això li diuen o ho pensen com a música d'acció. Per mi és més interessant a on estan ells. Jo, en funció del que vaig veure i escoltar, em situo en diferents àmbits. Per mi eren completament diferents les propostes, no homologables, el qual està molt bé, però si això es pot dir o no música d'acció, i si ara, per exemple, ens posem tots d'acord aquí, perquè els conceptes no pertanyen a ningú, els construïm entre tots, si ara ens posem tots aquí d'acord i diem, bueno, és que estem al 2020, amb les circumstàncies en les que estem, i a partir d'aquí allò que pensem que social, políticament i enrelat amb una noció en la que ja la qüestió de l'art no està separada de la vida, cosa que s'hauria d'interrogar, doncs què entenem per música d'acció? Per mi em sembla més fèrtil això i a partir d'aquí tirar. No he respost, però més o menys. No, evidentment, el que diu la Carmen és tal que així, és a dir, aquest projecte neix d'aquesta voluntat de confrontació d'unes realitats amb un terme que no tenen per què casar, no? És el quid de la qüestió, no? I en aquest sentit, el marge de possibilitat del fracàs, jo crec que s'ha d'entendre com una part consubstancial d'aquest projecte, és a dir, simplement ha estat un error, no té sentit, no encaixa, no serveix de res. Vull dir, jo també sóc un ferm defensor que els projectes culturals també tenen que tenir aquest marge de possibilitat de dir no, serveix per això, serveix per adonar-nos que aquest concepte està bé on està. M'agradaria pensar que algunes de les persones que van venir al programa de conferències potser van aprendre alguna cosa al respecte de la música d'acció que no coneixien. Jo vaig aprendre alguna cosa que no coneixia i m'interessa bastant la qüestió. A mi les referències que va fer Anar al respecte del pla que tenia George Maciunas d'entendre fluxos com un instrument pel derrocament del capitalisme i per posar-se al servei de la Unió Soviètica era una cosa que jo desconeixia i em va deixar absolutament garrativat. Em va agradar, de fet, com a idea. És a dir, que en aquest sentit espero que hagi estat útil. Pel que fa als artistes, jo una miqueta, veient les performances d'ahir, ara si voleu passem al micro i podríem comentar, tenim el micro i podríem comentar-ho, sí que crec que hi ha propostes que són més fàcilment situables en un lloc que poden establir un diàleg amb algunes de les premisses de producció de la música d'acció en el seu moment. Jo crec, i està pensat des d'aquesta concepció, la proposta gastronòmica de Mancería Postigo, jo crec que evidentment dialoga amb totes, moltes de les propostes d'aquella època tenien a veure amb food art, amb Daniel Spoerri i tants d'altres. O, per exemple, inclús la proposta de Laura, que pot semblar que no, ho vam estar comentant en el seu moment amb Laura, jo crec que sí, perquè que s'interpel·len mútuament, perquè la proposta de la Laura, corregeix-me si no ho dic bé, però jo crec que juga molt amb la qüestió dels límits de l'audibilitat, perquè juga amb la vibració, i entendre aquesta vibració com una part consubstancial de la teva recerca sonora, diguem, i plàstica i objectual. I jo crec que si hi ha un moviment que ha arribat a aquests territoris, diguem-ne, de plantejar-se aquesta qüestió com a una qüestió central en l'àmbit d'exploració i d'anàlisi, és Fluxus. De fet, ho vam comentar el dia de les conferències, que des del meu punt de vista, probablement, per mi, l'aportació més radicalment revolucionària que potser va posar Fluxus sobre la taula i la música d'acció en general va ser aquest exercici de totalització neopitagòrica des de la qual qualsevol acció humana pot ser entesa com a música. I aquí és on, per mi, s'obre
i aquest projecte pivota molt sobre aquesta idea, no? Pivota aquesta idea de que, mira, de revocació d'aquesta lectura, vale, sí, a l'Òscar Abascal fent un projecte sobre fluxos de fa 30 anys, no? Una miqueta retrospectiu. Bueno, mirem-s'ho, perquè igual, com hem dit també, igual estem desenterrant un fòssil, no? I perdoneu-me que ho digui d'una manera molt marciana, però igual estem desenterrant un fòssil que pertany a una civilització més avançada que la nostra. No és descartable. Jo crec que ja hem deixat molt enrere aquesta visió teleològica de la història en què necessàriament hem sempre acabat endavant. Igual no. Igual aquells artistes, en alguns aspectes, estan més avançats, si és que es pot parlar d'avançament en termes de producció artística que no pas nosaltres. I aquest projecte té molt a veure amb això. Yo no sé, ella es Enar Rivière, también participó en el programa de conferencias del viernes, desde una ponencia desde la que ha sido la especialización de su tesis, ¿no? Fluxus y Zag. Yo no sé, Enar, cómo, no sé, después de haber pasado estos 2 días por aquí y haber visto lo que ha sucedido, y desde tu experiencia de analista y de investigadora en Fluxus, en Zag y en la música de acción, ¿qué es lo que piensas actualmente de la premisa base de este proyecto y al respecto de lo que vistes? Porque, por ejemplo, ahora hemos tomado un café, ¿no? Y yo le comentaba a Enar, ¿no?, que a la contra de lo que podría parecer por este proyecto, yo precisamente soy de los que defiende que Fluxus se acaba en el 65, 66 como mucho. O sea que me parece muy difícil concebir las performances de hoy en día como Fluxus, ¿no? Pero ese ejercicio de correspondencia me interesa, ¿no? Entonces, Enar, no sé cómo lo ves tú todo esto. Pues yo lo veo, creo que de una forma semejante a lo que ha comentado Carmen, sí, dentro de lo que he comprendido, que es que realmente lo interesante de estas cosas, ¿no?, cuando hablábamos también de recuperar el término de música de acción, tú hablas de un fósil, y me parece que sí, puede ser perfectamente un fósil para el futuro, ¿no? En el sentido, puede serlo si esto es para la gente es interesante, ¿no? O sea, si para los artistas que están haciendo performance, acción, como lo queramos llamar hoy, esto les inspira y les resuena, plantearse las cosas desde esta perspectiva, entonces lo veo perfectamente válido, ¿no? O sea, quiero decir, a mí no me corresponde decirlo, ¿no? Creo que ahí están, lo que yo hago es un trabajo de investigación histórica, historiográfica, saco mucho material, entonces si este material, si estas ideas pues resuenan hoy de cara al futuro, me parece que claro que sí. Tú particularmente, interpelando de manera directa al término música de acción, ¿qué crees que fue lo especialmente aportativo de la aparición de este término al respecto de otras genealogías de la performance y de la música experimental que ya existían? Yo creo que a ver, yo en el fondo, a pesar de ser historiadora del arte, soy bastante escéptica con esto de las etiquetas. Creo que están muy bien hasta que bueno, pues se convierten en etiquetas más comerciales o más fijas, donde luego muchas veces se tratan de alguna manera estas etiquetas se tratan de justificar y bueno, pues a veces en cierta medida se fuerzan, yo creo, ¿no? Pero desde este punto de vista, o sea, siempre teniendo en cuenta que son categorías para mí móviles, un poco como proponía Higgins, ¿no?, en su gráfica, y que siempre se están cruzando con otras cosas y que son híbridas, a mí me parece que el término es interesante porque, y yo siempre tomo esta perspectiva de historiadora, ¿no?, porque precisamente por lo híbrido de estas prácticas en su momento, luego ha resultado también, por ejemplo, muy difícil situarlas, ¿no? O sea, gente que viene de la música, cuyo trabajo solo le interesa a gente que está trabajando sobre artes plásticas o sobre historiografía del arte, o por ejemplo Juan Hidalgo siempre decía que a él, bueno, John Cage decía que a él le hacía mucho más caso a los pintores, y Juan Hidalgo estaba muy contento de que lo hubieran incluido en una antología de poetas raros. Entonces, nos movemos en este terreno donde no se sabe muy bien quién se debe, en teoría, ocupar de estudiar estas prácticas, ¿no? Entonces, yo creo que hablar de música de acción en el contexto actual, donde este tipo de cosas en un porcentaje elevado de casos se tienen en cuenta desde el punto de vista de las artes plásticas, de las artes visuales, creo que es importante porque da el énfasis de saber de dónde viene aquello, ¿no?, y saber a qué tipo de contexto se está rompiendo, etcétera.
Ahora creo que has hecho una mención a un hecho que es fundamental y que sí que me gustaría preguntar a los compañeros artistas que hay aquí presentes, que es el hecho de la elección del sonido, ¿no?, como espacio de trabajo, de exploración, ¿no?, pero también la relación que mantiene ese trabajo sonoro con las derivadas plásticas objetuales que tiene el trabajo, ¿no? En el caso vuestro es muy claro, como también, pues a lo mejor como editores, ¿verdad? Es evidente que sois generadores de objetos, ¿no? O el caso de Laura, que la tengo aquí delante, yo creo que el objeto ha ido tomando, ¿no?, como una importancia en tus últimos trabajos, en palpitar, palpar, es como muy evidente, ¿no? Pero para acabar, si os parece, de cerrar este círculo con el cual he querido empezar el debate, que no sé si os habéis dado cuenta, pero es a partir de los conferenciantes, porque se presupone que igual están algo más dados a hablar en público, cosa que es totalmente falsa. Yo ahí, no sé con quién lo comentaba, que yo me he pasado la vida hablando en público, pero que en realidad yo no debería haber hecho eso, porque yo tenía pánico a hablar en público y sigo teniendo pánico para hablar en público. De hecho, hablar en público como estoy haciendo ahora para mí es un ejercicio de body art, porque realmente hay una cuestión doliente, ¿no?, que creo que la disimulo bien, pero que está allí, ¿no? O sea, que no os creáis esto de que la gente que somos más teóricos lo tenemos más fácil esto, ¿eh? Porque ahora estáis pensando seguro vosotros, hostia, me va a tocar a mí, ¿no? Ok, ¿no? Que os tranquilicéis porque todas estamos en ese barco, digamos, ¿no? No, quería interpelar a Arnau, como decía. Arnau hizo una conferencia que ya partía de una premisa heterodoxa, ¿verdad? Porque yo le dije, mira, Carmen se va a ocupar de cuestión de orígenes, de Cage, que ya lo he trabajado mucho, una cuestión igual, no sé, más conceptual, Enar más teniendo en cuenta una posición más historiográfica, 60, 70, ¿no? Y yo a Arnau le dije, ¿y tú a partir de allí? ¿No? Entonces él tuvo que cocinárselo un poco, ¿no? Que creo que al final el cocinado estuvo muy bien y por eso pensé en él, ¿no? Pero Arnau, que hizo referencias en su ponencia a una exposición que el comisario ahora para la Miró, que se llamaba Art Sonor, con interrogante, que comparte interrogante, tenemos a Martina, es verdad, a Martina, ese interrogante lo tomé yo también para música de acción, porque me parecía interesante, ¿no?, de extensar un poco, ¿no?, la rotundidad del término, ¿no? Arnau, tú hiciste una cosa muy interesante, que era pivotar una parte de tu conferencia en base a diagramas, ¿no? Enar también habló del diagrama de Dick Higgins, ¿no? A mí me fascinan los diagramas, con lo cual siempre me siento muy cómodo en ese territorio, ¿no? Visto lo visto, que hemos pasado ya por el proyecto y tal, tú ahora mismo, ¿qué sensación tienes al respecto de este proyecto? A lo mejor en relación también con el reto que tuviste tú en la exposición de la Miró, ¿cómo lo ves? ¿Puedo tocar el micrófono? Puedo tocar, ¿sabes? Es brutal. Hemos llegado a ese lugar ya, ¿no? De, pura, ¿puedo tocar esto? Pura distopía. Correcto, sí. Es cierto, sí. Bueno, no, a mí el proyecto me parece genial, estupendo y sobre todo porque creo que pone... ¡Ay! Hola, Martina. ¿Así? Ahora. Vale. ¿Qué tal? ¿No te había visto? Sí, bueno, está Martina, claro, y no me había dado cuenta también del correspondencia. Bueno, compañera importantísima durante el proceso de la elaboración de la Expo. A mí me parece importante poner el acento precisamente en este interrogante, que es algo que es casi como extraño de imaginar, pero poner ese acento, ¿no? Entonces, creo que antes hablabas de los conceptos en relación a Deleuze y Enar mencionaba la dificultad que tiene con las etiquetas, que yo comparto. Me parece que es un problema a veces el pensar conceptos fuertes para entender cosas que efectivamente pues van evolucionando, van cambiando y que se modifican a lo largo del tiempo. Y música de acción me parece que es suficientemente amplio como para utilizar en contextos como este, para entendernos, para decirlo de algún modo, pero evidentemente es un problema, igual que es un problema la etiqueta arte sonoro. Entonces, en relación a... Creo que hay dos conceptos que mencioné en la conferencia y que sí que me parecen útiles, que es por un lado el de experiencia, pensando en Dewey, ¿no?
esta idea de la experiencia que se produce cuando se intensifica algo. Y tú hablas de intensificación en un texto sobre low-tech music. Y ahí sí que creo, me he ido mucho, ¿no?, de tu pregunta, pero bueno, para entendernos, creo que este espacio, este proyecto, que espero que siga, sea un espacio, pues eso, de intensificación de aspectos que después pues, pueden ser útiles para crear, no sé si una genealogía, pero sí como una cadena más o menos comprensible de eso, establecer no una disciplina, sino una forma de hacer, ¿no? Y creo que las performances de estos días comparten con toda aquellas performances de las que habló Enar o que yo mencioné en relación a Neuhaus. Creo que tiene que ver con esta necesidad de intensificar, ¿no?, de traer adelante cosas que igual están como escondidas y que no aparecen de forma evidente en el día a día, ¿no? Entonces, pero tu pregunta era sobre qué me había parecido el proyecto. Me parece genial, ¿no? No, y sobre todo... principalmente es, digamos, la recuperación del concepto de música de acción y su cuestionamiento, de la misma manera que tú hiciste con el de arte sonoro en Miró, ¿no? Sí, pero yo creo que es lo que decía al principio, ¿no? Creo que siempre está bien si sabemos poner el acento en el interrogante, ¿no? Porque realmente conformarnos con una etiqueta cerrada es muy aburrido. Es que realmente es como que la fija, y la fija, pienso en el polvo que hablaba Carmen, ¿no? Se tiene que poder ensuciar. En el momento que la consideras como algo cerrado, es algo que queda como dentro de una vitrina, ¿no?, donde no puede entrar el polvo. Creo que el polvo creo que se ha de poder empolvar el concepto, ¿no? Y entonces siempre que lo usemos, igual que el de arte sonoro, no sé, por algún motivo le tengo más manía al de arte sonoro, porque me parece mucho más impreciso, en realidad. La música de acción, bueno, esa definición que proponías, ¿no? No me acuerdo ahora, es una ósmosis entre el acontecimiento y el sonido que produce. Liberado, sí, pero eso es no es mío, es de Christian Stills. De Christian Stills, pero en cualquier caso, esta idea, ¿no? Arte sonoro es tan amplio, es tan vago, es tan... bueno, es lo que decía Max Neuhaus, ¿no? De la misma manera que nadie se atrevería a hablar de arte del metal, donde entraría, vamos, multitud de cosas completamente distintas, articulados a partir de paradigmas y conceptos completamente distintos. No sé, creo que la música de acción bueno, la etiqueta, en las palabras que conforman la etiqueta, son un poco más precisas, ¿no? Aún así, me parece que es como contraproducente complacernos en esto es música de acción. Bueno, no sé, ¿no? ¿Te he contestado? No sé. Sí, es posible. Sí, gracias, Arnau. No, yo, en mi caso particular, como lo comentábamos también el día de las conferencias, contemplo los conceptos y los términos más como ejes gravitatorios que como espacios estancos, como cajones en los que metes cosas, pues nunca he tenido excesivos problemas casi te diría con una hipertrofia incluso de categorial, que a mí siempre me ha hecho mucha gracia. Los que hemos trabajado en música muchos años, y incluso diría, los que hemos trabajado en música en los años 90, con la emergencia de la música electrónica, ¿no?, y con aquella hipertrofia, recordaréis, de géneros absolutamente abrumador y desbordante, ¿no? Bueno, igual nos ha quedado un cierto gusto, ¿no?, por esa cuestión de intentar mirar las realidades desde etiquetas, ¿no?, y un muy bajo umbral de criminalización de ese hecho, ¿no? Igual queda allí, ¿no? A mí una de las cuestiones... Estamos hablando ahora con... Sí, por supuesto, claro, de eso se trata. Bueno, en la conferencia hablábamos de Seth Kim Cohen, con el que me peleaba. Seth Kim Cohen, me peleé bastante con él, a la vez le reconocí algunos aciertos. Él es muy derridiano, como dije, a mí me parece demasiado derridiano a veces, pero él toma esta idea de Derrida de que no hay una fuera del lenguaje para decir que no hay una fuera de la música. Es decir, que a veces... Igual lo más conveniente, lo más práctico, lo más honesto es decir, bueno, es que es música. No hay afuera de la música. Y ahí cabe todo, desde la música de acción al arte sonoro. No sé, es una posibilidad también, ¿no? Puede ser incómodo, puede dar un poco de miedo, lo reconozco, pero es muy sugerente esta idea en realidad, ¿no?
Sí, pero si nos tomamos esa idea, precisamente, entonces deberíamos concluir, y perdona el giro, pero entonces toda música es música de acción, ¿correcto? Porque, claro, para la música de acción, toda acción es música, ¿no? Que dijo una cosa muy bonita, Llorens, ¿no? En la inauguración de la Low-Tech Music Session, que él dijo que es entender, ¿no? Que cualquier acción puede ser entendida como música, a ver cómo lo dijo él, evidentemente nos lleva a una sensación de responsabilidad, ¿no? Porque, hostia, si todo lo que hago ¿no? dialoga con una especie de sinfonía ontológica, ¿no? Pues igual tengo que tener en cuenta lo que hago, ¿no? Y en realidad esa responsabilidad, decía Llorens, no es responsabilidad, es corresponsabilidad, ¿no? Y de alguna manera esa corresponsabilidad ya nos pone en situación para encarar y enfrentarnos, por ejemplo, al cambio climático, ¿no? Que es el primer fenómeno de escala, ¿no? Que nos requiere una corresponsabilidad como civilización, ¿no? Entonces, hostia, allí yo creo que Llorens hizo una cosa maravillosa, ¿no? Que es de pronto situar la música de acción en un debate, ¿no? Y en una lucha como que en principio yo no había pensado nunca, ¿no? Me parece súper interesante, ¿no? Un apunte que se me acaba de ocurrir al hilo de lo que dices, que Joseph Beuys, que fue uno de los fundadores del Partido de los Verdes, se inició en Fluxus, en el mundo de la performance. O sea que... Al respecto de eso, hablábamos antes con Enar que a mí una de las cuestiones que siempre me ha sublimado de la música de acción en general y de Fluxus en particular y de Zag es la partitura textual, ¿no? La partitura textual apunta a un margen de posibilidad que a mí me parece de alto interés y de alta intensidad, pero que esa variable sí que ha sufrido, yo creo, modificaciones a lo largo de los años, que es la dimensión colaborativa, ¿no? Es decir, para Fluxus, esa dimensión colaborativa era un espacio común, ¿verdad? Unos hacían las piezas de otros. Y a mí una cosa que me parece muy interesante en los momentos presentes es que eso es más difícil de ver, ¿no? A un artista haciendo la obra de otro, digamos, ¿no? Y este proyecto también quería jugar un poco con esa idea, ¿no? De hecho, el proyecto de Low-Tech Music Session, aparte del comisariado, y el proyecto en general de Artefacta, aparte del comisariado de determinados artistas y determinadas obras, ¿no? Tenía también 2 o 3 propuestas colaborativas, ¿no? Actum era una de ellas, había la Reflux Orquestra en el Struc, ¿no? Y me estoy dejando una ahora. Ah, sí, claro, la de Fito Conesa en el Manac, ¿no? Es curioso porque en parte, como organizador de estas jornadas, una de las cosas que me ha dado más problemas es el tema colaborativo, sinceramente, ¿no? Ha sido muy difícil, ¿no? Poder armar eso, ¿no? Lo cual, bueno, no sé de qué nos habla y qué nos dice, ¿no? De coyuntural, probablemente, pero a lo mejor también de estructural, ¿eh? Por ejemplo, al respecto de esa cuestión de la incentivación colaborativa, Mancebía Postigo, permitidme que ahora os asalte, ¿no? Pero yo creo que es parte consustancial de vuestro trabajo, ¿no? Siempre trabajáis, ¿no? Y de hecho estuvo Larry Rodríguez, ¿no? Apoyándoos en el proyecto de... Bueno, apoyándoos, ¿no? Perdona, lo he dicho mal, participando directamente, ¿verdad? Entonces, bueno, preguntaros a vosotros por esa cuestión de la colaboración, desde dónde la veis, ¿no? Y bueno, y no sé, ¿cómo habéis visto vuestra participación en este proyecto habida cuenta el ámbito en el que trabajáis vosotros? Que, por cierto, cuando hablaba de vosotras, hablaba de la cuestión gastronómica, que es evidente que tiene unas remitencias Fluxus directas, pero bueno, qué decir de la autoedición. O sea, ellos básicamente trabajan en el ámbito de la autoedición, ¿no? Que en Fluxus fue, bueno, un movimiento ¿no? Un instrumento vertebrador fundamental, ¿no? Entonces, ¿cómo habéis visto vuestra colaboración? ¿Qué papel juega esa colaboración? El hecho de la partitura, ¿no? Porque de hecho vosotros trabajabais con una partitura, ¿no? Todo eso me interesó muchísimo en vuestra participación, ¿no? Sí, bueno, con respecto, por ejemplo, a la participación con Llorens Barbé, ¿no? En el reenactment que hubo de Actum, pues no sé, me pareció que nuestra obra, nuestro trabajo, incluso dialoga mejor con lo suyo, ¿no? que con los artistas contemporáneos con los que estábamos
programados, ¿no? O sea, no estoy hablando de calidad, sino de proximidad en cuanto a concepto, ¿no? A música de acción, ¿no? A lo que hablabais de la osmosis, ¿no? Entre lo que está pasando y lo que está sonando y tal. Y particularmente, pues no sé, a mí personalmente me gusta y me ha influenciado mucho todo el arte de los 60, de los 70 y esto de señores con traje y corbata, con apariencia muy seria, haciendo cosas como muy hilarantes, ¿no? Desde, ¿no? O señoras. Y bueno, y todos sus revivals y tal, ¿no? Y en nuestro caso, creo que lo que hacemos o lo que hicimos el otro día, creo que sí, bueno, yo me siento cómodo con música de acción, pero está un poco en la misma jerarquía, como decías, con lo gastronómico, ¿no? Y con nuestro trabajo como editores y con lo visual, ¿no? Y si hubiéramos podido compartir la comida, ¿no? Que era como el resultado de, ¿no? Que es lo que solemos hacer, pues como que buscamos abarcar un poco todos los sentidos, ¿no? Es como que la parte musical o la parte sonora es como un eje más, ¿no? De nuestra propuesta. Pero bueno, yo particularmente me siento cómodo con el término, sobre todo, de arte de acción. Estava pensant bueno, com el debat ha començat molt fixat a les paraules, no? També nosaltres, en el moment de definir-nos allò, passa una via de Mancebia Postigo, vaja. Vam arribar a l'inici del col·lectiu a pactar unes paraules que eren l'habitació editorial expandida o alguna cosa així, no? I és veritat que el centre de tot el que fem és l'edició o l'autoedició, no? I entenent que la font que serà publicada moltes vegades ve de la relació amb l'entorn, no? Estic pensant en el recetario sònico popular, que era ja un treball que es feia amb el paisatge d'un lloc concret, no? Per tant, havíem d'entrar a les cuines, conèixer una gent, entrar a les seves cuines, posar els micròfons a les seves olles, vull dir que havies d'establir una mena de relació que ja feia que aquella cosa fos col·lectiva més enllà de l'Oliver i jo treballant col·lectivament. I ara pensava que fixa't que per nosaltres narrativament el centre ha estat l'edició expandida i expandir aquestes obres editorials ens ha portat al so, com també ens ha portat una mica l'accident, allò de he ido a un taller, me he fabricado unos micros, vamos a probar. I aleshores, com que saps que és barat, tu te'ls pots fabricar quan vulguis i tal, doncs els fots a l'olla perquè si se't cremen els tornaràs a soldar. També hi ha com una cosa així de fer-nos-ho nosaltres mateixos, l'un per l'altre i així, que és molt poc racional, diria, o ho hem racionalitzat molt poc. Simplement perquè el coret de tot plegat és la diversió i sobretot generar situacions que ens permetin entrar en contacte amb altra gent, amb altres paisatges i amb altres paisatges. I clar, la cuina és fantàstica, perquè al voltant d'un plat, d'una olla o d'una taula tothom parla, aleshores, i clar, tothom emet sons i també és això, un sentit oblidat de la cuina. En el vostre cas particular és evident que jo considerava que formalment i també operativament el vostre treball era molt encaixable en aquest projecte, però a part hi havia una qüestió subalterna, però que a mi em resultava molt important, que era la qüestió del menjar, de repartir el menjar, d'aquest acte de generositat, que a mi a més em recordava particularment molt als diggers de San Francisco, no sé si coneixeu l'exemple dels diggers, els diggers de San Francisco era un col·lectiu als 60, San Francisco. A mi sempre m'ha semblat que Living Theatre són molt coneguts i els diggers massa poc coneguts. És una cosa que no he acabat d'entendre mai. Als diggers, per exemple, estava Peter Coyote, que després ha adquirit una certa notorietat com a actor, però que ells, per exemple, feien una cosa que a mi em semblava brutal, i és que anaven a aconseguir menjar, moltes vegades el robaven directament, el menjar, i el feien el menjar, i se'n anaven al Parc Lafayette a San Francisco i allò es convertia en un menjador social. És a dir, entendre la seva pràctica en realitat des de la perspectiva política i clarament anticapitalista. I a mi també em dóna la sensació que els diggers allà, diguem-ne,
van destruir moltes distàncies i ruptures al respecte del que és art i el que no és art, no sé, a entendre això, no? Va ser una llàstima que ahir no vau poder... Què va passar al final amb el menjar? El vau compartir amb algú? Bueno, en realitat, no sé si es pot dir, però... Ah, és veritat. Però... Vale, sí. No es va llançar, òbviament, no. Ok, molt bé. Bueno, de fet, ara que estem al tema aquest de la col·laboració, Estel, tu també col·labores amb el Dani, amb la peça d'ahir. No sé si vols dir alguna cosa al respecte de la peça que vas preparar pel projecte aquest. Jo, en realitat, l'Estel, quan li vaig proposar de treballar en aquest projecte, li vaig explicar, vam estar parlant de música d'acció una mica, tampoc no massa, perquè va ser tot bastant, no sé què dieu els artistes, però tampoc va ser fruit d'una conversa molt intensiva, sinó senzillament vull fer això sobre música d'acció, em sembla que el teu treball podria funcionar per aquí. Però el teu cas particular sí que crec que és de les peces que s'han presentat que és de nuevo cuño, per entendre'ns, perquè Laura Pavitar Palpar ja ve ja ho ha fet altres vegades, Mancebia també han fet projectes similars, però en el teu cas sí que era com, anem a veure què fem aquí, tenies la referència del cant i de la família i del teu pare, no? Ahir quan parlàvem amb tu, parlàvem respecte a la teva participació d'un cert sentiment de vergonya aliena en algun moment, en la teva acció, respecte de la presència del teu pare, davant de l'auditori, que suposo que deu ser una cosa que talla molt, que sé com parlar en públic. No sé, preguntar-te com et vas plantejar la teva acció. Va haver un moment que pensava que el teu pare participaria, que no sé si t'ho havies plantejat en algun moment o no, crec que sí, no? I, no sé, com et vas plantejar, hi ha aquesta proposta per part de l'Outech Music Session, faré això i no faré allò, no sé. Sí, quan em vas convidar a participar en aquestes jornades, com vaig explicar ja també d'una forma molt breu a la mateixa performance, el primer que vaig pensar va ser com en diverses anècdotes familiars que em recordaven una mica aquest parèntesis de música d'acció, tot i que fos d'una forma subliminal o que potser les persones que activaven aquestes accions no ho concebien com a música d'acció, com seria el cas de les trucades aquestes al meu pare que gravava cançons, que trucava a ma mare perquè després ma mare li tornés a cantar per gravar-les, que al final no era així. I jo em vaig quedar molt amb aquesta anècdota que jo la tenia molt al cap i em va semblar com molt, no sé, el rotllo de l'acció aquesta, no de trucar, et canto això, després m'ho recordes, no sé què, i em va semblar molt llaminera i m'agrada molt estirar dels fils d'un fil d'una tonteria al final que tens al cap i tal. I per mi al final crec que aquest projecte, o sigui, si puc parlar més de música d'acció, perquè sí que és veritat que al final el resultat aquí potser no ha estat tan dentro de este marco, jo el considero molt dins d'aquest marc en el procés de creació. O sigui, en tot el que ha estat el procés de parlar amb el meu pare, de parlar amb ma mare, d'estar amb la meva iaia, d'estar amb la meva germana, de dir-li, ei, envia'm un WhatsApp, no sé què, tal, te'n recordes d'allò, de no sé què, de mare, hòstia, doncs tal, i mentre està fregant els plats, dir-me, hòstia, el teu pare tal, pregunta-li això. I hi havia com molta acció que derivava per allà, saps, durant aquests dies, durant aquest mes, i que ha anat per aquí, cap allà, i també el fet de col·laborar amb el Dani, que és com mi fiel escudero, que és de les poques persones que sabe poner como todos los ingredientes en la sopa y hacer algo con él, perquè jo tinc com un caos mental molts cops que no sé com portar-lo, diguem-ne, a l'exterior. I el Dani crec que és de les poques persones que ho entén i ho sap treure molt fàcilment, i també per mi resultava una acció el fet d'interactuar amb ell amb tot aquest procés mecànic familiar, de dir, hòstia, mira, he rebut això, no sé què, tal, i després ell ho convertia en una altra cosa, saps? O jo arribava allà i diu, hòstia, mira, he fet això, no sé què, i jo tenia al cap una altra cosa totalment diferent, però em molava perquè hi havia aquest constant canvi, saps? Que per mi ja és com... ja forma part. De fet,
crec que el que em feia més cosa era el fet de la performance aquí. O sigui, per mi ha estat un projecte molt intern, crec, i molt... O sigui, m'ho he passat molt bé i m'ha agradat molt fer tot aquest projecte perquè hi ha hagut una part molt d'investigació familiar, no sé què i tal, i no sé, era com raro posar-lo aquí en un altre format més de concert, però jo no sé, se'm dona bastant malament parlar d'aquestes coses. Però, Estel, a veure, a mi em va donar una miqueta la sensació en un moment quan et veia, no?, de que, bueno, era l'Estel Boada cantant cançons, no? És a dir, un quelcom no massa distanciat de Sosun, a lo millor, no? Però en realitat és el contrari, és l'invers, no? Perquè a Sosun el que fas és ocultar-te, si em permets, no?, darrere d'un avatar i d'una identitat que no ets tu, i en canvi aquí anaves directament al nucli de la teva família, no? Sí, també el que parlàvem amb tu, que hi havia una part molt d'acció de passar vergonya, saps? Que realment em feia molta vergonya. El fet, per exemple, de ficar aquest àudio de 7 minuts del meu pare, que ja el vaig intentar tallar i no hi havia forma perquè no sabia per on tallar-lo i era com, Dios mío de mi vida. I al final vaig decidir, mira, és així, punto, el poso i a passar vergonya. I realment jo he passat molta vergonya amb el meu pare, amb aquests àudios que feia i aquestes cançons curtes que em semblaven horribles i ell ha continuat fent-les i tal. I crec que era maco el fet aquest també de compartir, saps, un sentiment que és, bueno, que al final és molt humà, saps? No sé. És que no sé. Jo crec que la vam disfrutar molt, la teva acció. Gràcies, Estel. Si us sembla, m'agradaria, un parell d'intervencions més que m'agradaria i després qui vulgui dir qualsevol cosa, endavant, que és la Laura. La Laura va ser un dels projectes que Laura Llanelli, que teníem molt clars des del començament, no? Sí que és veritat que va haver-hi, diguem-ne, aquesta circumstància que en un principi la teva actuació havia d'antecedir, correcte, l'exposició de l'ADN, no? I al final pel coronavirus ha estat com al revés, no?, diguem-ne, i la performance aquí del palpitar palpar va ser a posteriori d'haver passat ja en el format expositiu a ADN, no?, diguem-ne, que és interessant, jo trobo que és... Perdó? Si no, no... No. Llavors, la pregunta és, amb aquesta circumstància amb la qual la teva participació a Low-Tech Music es va haver d'insertar, diguem-ne, no a priori, sinó a posteriori de la seva expressió expositiva a ADN, no sé, com has vist el projecte palpitar palpar, si consideres potser que aquí acaba el projecte o si creus que pot tenir derivades, no? Això per una banda, respecte al projecte en si, i respecte al projecte, no sé, com has vist la inserció d'una peça com la teva en un projecte conceptual com aquest, no? Com ho veus tot plegat? Jo personalment, com he dit abans, jo crec que la peça de la Laura és per mi semblava molt important en aquesta programació de l'Outec Music Session perquè crec que interpel·lava a una part de la música d'acció que és fonamental, encara que no fos conscient, però servia de testimoni d'això. Llavors, no sé, com ho has vist tu tot plegat? Així en general, jo tampoc treballo sota paraigües de conceptes, és a dir, crec que els artistes tenim una cosa que hem de lluitar per tenir-la, que és aquesta cosa que és la intuïció, a mi em sembla, que després, a posteriori, puc definir sota quin paraigües jo vull estar com a nivell més polític, de definir-me perquè és una decisió en aquest sentit, si jo em defineixo com a música, em defineixo com a artista sonora o com a artista a seques. Crec que he deixat com d'agobiar-me o de ratllar-me per aquest tipus de paraigües, simplement com que jo vaig fent i segons el context es posen a sota d'un paraigües o d'un altre, jo crec, en aquest sentit. Com he vist el procés? Per mi Palpitar Palpar és una peça que en cada acció és una investigació, que està totalment oberta. O sigui, jo cada acció que tinc, ja sigui l'exposició ADN amb la performance que vaig fer allà, el projecte que ve de Casa Velázquez d'ara fa un any, o així, a mi el fet de posar-la en directe per mi és una investigació més, un posar en comú que no acaba en cap moment, sinó que em fa plantejar-me coses diferents de cara a la següent acció o de cara a com plantejar formalment la peça en un altre moment. És a dir, ahir, per exemple, vaig tenir l'oportunitat d'imprimir el text amb 2D print, amb una risografia, es va fer un pòster.
amb la voluntat de poder compartir aquest text més enllà de la performance, amb la idea que la gent es pugui endur el text a casa i hi hagi també una acció continuada diferent. Jo entenc cada una de les accions o cada una de les oportunitats de formalitzar aquest projecte com una part més d'aquesta investigació del que és Parpital Parpal, que té el text per una banda, les peces a nivell expositiu per una altra, l'acció i el cos en escena. Llavors, i en si també, parlant de col·laboracions, al final penso que, jo no sé com ho enteneu, però per mi cada performance que jo poso en directe és una col·laboració en si sempre. O sigui, que jo estigui sola en escena, sempre hi ha uns feedbacks darrere que, no sé, amb la Núria hem parlat molt, per exemple, l'Òscar de la Fuente m'ha fet els dispositius, la publicació és en Diàleg amb Dude Print, o sigui, sempre és una col·laboració i una investigació constant. Sí, no sé. Sí que em dóna la sensació, respecte a això, respecte de Parpital Parpal, que és potser on has anat més lluny fins al moment amb l'exploració en l'objecte, potser, amb la materialitat de l'objecte. Sí, una de les premisses al principi d'aquest projecte sí que era construir una comunitat que palpités amb mi, en aquest sentit, i era la premissa per poder treballar amb objectes que feia molt de temps que no treballava o no havia treballat mai, potser en aquest sentit d'intentar que fossin objectes més enllà de no només la documentació de la performance, que és una cosa que em qüestiono molt sempre, que poguessin ser projectes que podia deixar autònomament, que això és el que m'ha donat l'exposició d'ADN, per exemple, comprovar aquest format. I sí, trobar-te amb uns dispositius i treballar-los intuïtivament, també. És a dir, jo no he plantejat a nivell escultòric molt com havia de treballar allò, sinó simplement ha sigut una forma molt intuïtiva que crec que està molt bé sempre sortir de la teva zona de confort, que és el que jo he intentat en aquest projecte. Per mi fer una performance o fer el que és música d'acció, un text, cantar, això ja sé com fer-ho. O sigui, ja tu sota unes maneres molt concretes de fer, llavors és com assumir un altre risc, em sembla com interessant en cada projecte, i tenia aquesta sensació que vaig tenir ahir de... És una performance en la que no acabo plenament com supersatisfeta quan l'acabo, com en altres. Llavors, com plantejar tota aquesta cosa de per què és així, doncs igual perquè no hi ha un coixí sonor, és la meva veu, és molt més oberta, és molt més encarnada, és d'una altra manera, no sé. Cada peça intento anar a investigar una cosa més, que és el que penso que... perquè soc artista, pel tema de la investigació, al final. Gràcies, Laura. Bé, tampoc estem ja tan lluny de l'hora màxima. No sé si algú vol... A la Laia la deixarem perquè com que actua ara, reservarem aquest espai. Ah, sí? Fantàstic, vale. Doncs, Laia, encantadíssims. No, res, no és que em sap greu, no? Vull dir... Doncs, bueno, estava pensant mentre us escoltava, bueno, gràcies, em fa molta il·lusió estar aquí a dins del programa. Bueno, abans de començar a fer els projectes i a presentar-los a la ciutat de Barcelona i després més enllà, amb altres ciutats, només a Espanya, doncs ara us estava escoltant i estava recordant al final dels meus estudis, que me'n vaig a Nova York i estudio a la Facultat de Belles Arts, faig el que puc i començo a fer performance. I quan vaig allà a Nova York agafo dues assignatures, una és performance i l'altra és sound art, art sonor. I vaig agafar sonor per curiositat, la veritat. I ara, mentre anàveu parlant i tot, estava recordant aquestes dues assignatures, com després hi havia video art i escultura, I res, us estava escoltant i estava pensant, ostres, que fort que l'última traca final de la facultat i aquests estudis estiguin ara bategant fort a la meva feina. No ho sé, del que comentàveu de performance, de música, d'acció,
de lo quotidià, de com la vida s'escola, no? La performance per mi em dona com molta potència, o sigui, és com, és un moment on la veritat i la veritat de l'ésser humà està allà fort i engloba com tota una mena de no només un cos el que participa, sinó tots els cossos que estan allà, tot el que està passant en aquell espai, tot el que s'està vivint en comunitat, en una acció concreta. Això ja em semblava molt bèstia i després a mi em sembla molt interessant parlar la gent, els creadors i creadores que fem performance o fem accions, el que hi ha al durant, o sigui, abans de la perfo, el durant la perfo, el després la perfo, l'abans de tot el mes, vull dir, totes aquestes coses estan en el cos i estan en el cos del públic. Tothom porta i tothom està allà present en una acció que dura uns instants curts i tal. Bueno, hi ha moltes coses a parlar de l'experiència superpersonal i molt, molt meva. Vull dir, és molt particular i no sé si la compartiria amb altres creadores, però el que costa trobar un lloc per fer performance i poder-la treballar, poder-la assajar i ara, gràcies a programes com aquest, poder-la compartir. I res, i el tema de l'acció, una acció sempre comporta un so. I nosaltres, ja no com a intèrprets, però com a persones, emetem sons, vull dir, quan caminem, quan parlem, quan respirem. I això, res, és com posar-li com tota una atenció i com tot un punt de mira a aquestes accions que fem quotidianes, que també les creadores i els creadors agafem què ens interessa, què tal, i armem la nostra cosa, però que no acaba de ser tot de material viscut, com deies, Estel, de la teva història familiar. A mi també hi ha molta història meva en les meves performances. Vull dir, és material del passat, del present, i fas la teva cuina. Laia, ja que estem, podries comentar una miqueta la peça que veurem ara dintre de poquet, el Moat? Sí, Moat és un projecte que vaig fer molt en solitari, en un moment molt particular, que tampoc tenia molta oportunitat de presentar la feina en programes i tal. I la vaig fer molt solitària i sense tenir gaire feedback i gaire diàleg amb gairebé ningú. Té a veure amb la necessitat de construir un espai que em guiés i que em donés que m'invités a fer uns moviments determinats i que m'invités a transitar-lo d'una manera juganera, curiosa, vull dir, de descobrir camins, i que em funcionés com a instrument i partitura. O sigui, tornem a la partitura. Tenia moltes ganes de fer un espai que tingués una sèrie de protuberàncies o volums buits, interiors, i que parlés també d'escultura, però que alhora fos un cos escènic que dialogava amb el meu cos. Em vaig agafar a les tipologies dels playgrounds, dels parcs infantils, per donar-los una miqueta de la meva volta i fer uns cossos que poguessin estar ballant amb mi o parlant amb mi o buscant aquest equilibri amb mi o amb qui pugés a sobre, al damunt. I a partir de que els dissenyava, els començava a conèixer quan es produïen,
quan els tens allà físics, doncs comença la investigació, comences a provar, comences a veure què passa, que ja prèviament amb la col·laboració, jo sempre treballo amb col·laboracions i els que em van fer l'inflable, doncs ja aquest previ ja el preguntes, ja estàs dissenyant i estàs dient, jo m'agradaria que passés això, m'agradaria que funcionés així, però bueno, Moat és un cos escènic, és una escena que parla amb mi, que té el seu alè, que té la seva respiració i que té la seva força, té la seva materialitat, té la seva escalfor, la seva fredor, els seus racons, i és un trànsit per aquesta peça i és una intèrpret més i un paisatge i un instrument i una partitura. Ja està, és que m'estic enrotllant. Gràcies, Laia. No, a vosaltres. Moltes gràcies. Doncs aniríem acabant. Abans d'acabar jo voldria subratllar el fet que el projecte de la Virreina, el Low Tech Music Session, ha estat un projecte en si, però que ha tingut un parací també, que és el projecte global d'Artefacte. I en aquest projecte global d'Artefacte, que és un programa pilot, per cert, vull deixar-ho molt clar, que ha estat una provatura, i ara haurem de treure conclusions i veure marges de possibilitat de la continuïtat d'aquesta iniciativa o no. Jo penso que sí, però és un projecte molt vertebrat, molt col·laboratiu, llavors veurem. Com dic, una de les institucions que han participat a Artefacte ha estat el MACBA. El MACBA, com sabeu, ara té una exposició que és Acció, que l'activitat que han aportat Artefacte i que hem codissenyat des d'Artefacte també amb ells té a veure amb... És una activitat, ha estat activitat de l'exposició, que va ser una jornada de reenactments, d'accions dels 90 per part dels seus autors, diguem-ne, vam tenir allà Quim Tarrida, Jordi Mitjà, Pedro Bericat de Saragossa, un artista que no em canso mai de reivindicar, i jo mateix i en Pere Lluís Plabuixó. Aquesta exposició no vull parlar per Ferran Barenblit perquè no puc fer-ho, però em consta que parteix una miqueta d'una voluntat primer de desvetllament del que es passava als 90 en l'àmbit de l'acció, però també d'una presumpció que hi ha canals subterfugials de complicitat entre el que fèiem una part dels artistes als anys 90 i del que fan ara una part dels artistes. Una manera d'entendre la pràctica artística, la relació amb el mercat o no relació amb el mercat, el sentit de comunitat, que és veritat que pot adquirir formes diferents, no té necessàriament per què passar per fer la peça d'un altre, l'obra d'un altre, pot passar per moltes coses, però que hi ha aquesta voluntat de crear aquest canal. Perquè jo crec que, en el fons, les categories socials de qualsevol tipus moltes vegades funcionen com un pèndol. I ara estem en una part del pèndol, igual dintre de 10 anys estem en una altra i tot això cau en desús o en interès. És veritat el que ha dit Laia dels espais dedicats a la performance. Aquest projecte és un projecte de Club Nou, que és la continuïtat del Club 7, que és l'associació que teníem als anys 70, que va néixer amb una voluntat de dignificació del treball del performer i també de les seves condicions materials. És veritat que ara igual això pot semblar, jo em sento a mi mateix i pot semblar una miqueta com, no sé per què, em sona com antic, diguem-ne, però que jo continuo tenint la sensació de que el tracte, malgrat el gir performatiu i la importància de la performance els darrers 10 anys en el mercat global de l'art, tot i això, en termes de determinades derivades de les condicions materials, continuem estant per sota d'altres àmbits de l'exploració. Avui mateix, sobre això, sobre el que hi ha aquí dalt, segurament hi ha catàlegs i llibres. Sobre el que hi ha aquí no hi haurà ni catàlegs ni llibres. Aquestes coses continuaran passant. Sembla ser que som una activitat una miqueta més descentrada d'allò que parla dels temps presents. Però volia acabar... A veure si les Rambles tornen a ser les Rambles. Per acabar,
m'agradaria aprofitar que estem aquí ja per tancar. Tenim aquí el Pere Lluís Plabuixó. El Pere Lluís Plabuixó, no sé si el coneixeu, és un dels artistes que està a l'exposició d'Acció. Em permetràs que ho digui, Pere Lluís Plabuixó va ser en aquell moment un artista importantíssim, fonamental pels artistes que van emergir als anys 90 per fer art d'acció. Era una miqueta com el Godfather, el Padrino, jo recordo, anar a veure-li una miqueta com el Padrino. Jo, d'alguna manera, no sé, he recuperat una miqueta Pere Lluís a través d'aquesta acció, feia molts anys que n'hi parlàvem, no sé, ens veiem pel carrer una vegada, i he descobert que continua actiu, diguem-ne, fent coses, no? El Pere Lluís, no? I aquestes coses és curiós, no? I us passarà a vosaltres com a generació, no? És a dir, que artistes que en un moment donat van ser molt importants, però després potser no han tingut la visibilitat que potser pensaven que podien tenir o perquè no han volgut tenir-la. El Pere Lluís, no sé, més aviat és aquesta segona part, no? I que això és un fenomen recurrent, no? Diguem-ne, hi ha artistes caiguts en acte de servei, artistes que van semblar molt importants, que eren molt importants, però després no sé, el cas, per exemple, de Borja Zabala, respecte de la nostra generació, que era molt important en el seu moment, però després va deixar la pràctica artística i es va dedicar a altres coses. Pere Lluís, jo no sé si... Mira, m'encantarà que tanquis aquesta reflexió. Si vols dir alguna cosa al respecte de la teva participació l'altre dia en el MACBA, em permetràs que et faci un incís, si pot ser de 2 o 3 minuts, perquè els que et coneixem sabem com ets, i seria capaç d'estar parlant aquí durant la performance de la Laia, i això no ho permetrem, però estarem encantats, Pere Lluís, si vols comentar alguna cosa al respecte de la teva participació l'altre dia a la Low-Tech Music, a l'acció Fi de Més, que era una mena de Low-Tech Music Session. No sé, el que vulguis, Pere Lluís. Sí, hola. Està guai això que... Bueno, el plantejament que fa l'Òscar, a Vilas Caso, diguem-ne, d'aquests debats. Bé, tot el que sigui profunditzar, diguem-ne, en l'hermenèutica de l'art és vital. És vital, per mi, de vital importància per l'augment cultural, perquè aquesta és la gran qüestió, l'augment cultural, perquè el problema del món és pràcticament la ignorància o la qualitat de la cultura. Abans li comentava, està entrant al Condis i sense aquella música és terrible, n'hi ha per ficar-se sota les pedres. Però això és el que li dona a la gent i això és l'alienació del sistema, l'alienació capitalista comunista, que jo dic, del sistema. I, diguéssim, l'art, o sigui, l'art d'avantguarda és el que lluita, diguem-ne, per elevar el nivell, per dir-ho d'alguna manera. I aquest nivell, tal com m'entenc jo, és la interpretació de la peça, i després és quan surt l'esperit crític suficient com per donar, diguéssim, uns valors, diguéssim, que siguin guiadors, que, home, doncs, a veure, el sistema el que fa és fer caure uns artistes i fer-ne pujar uns altres. La desgràcia és que fan pujar, diguéssim, el més comercial i el més autèntic queda sota. I així l'evolució no es produeix. I el que necessitem, el que dèiem del canvi climàtic, és evolució, però intensa. I això cada lloc, cada localisme, ho té ara aquí, a Catalunya, estaria molt bé, que hi hagués un boom, diguem-ne, de la performance d'acció, en aquest sentit, i s'ha de lluitar per això, diguéssim. En quant a la performance de l'altre dia, el que diem d'ell, aquest terme que... A mi hi ha gent que diu que les etiquetes tal, no sé quantos, però jo, quan més abundar amb els termes i després entrar, diguéssim, en el debat, naturalment, però aquest és aprofunditzar, I això que diu de l'acció musical, l'acció musical, ara com ho dius, doncs determina aquesta hibridització entre la imatge i el so que dona molt de sí, que pot donar molt de sí. Jo particularment me'n vaig treure 3 de la màniga, 3
mentre rapejo, faig com aquells sufís que van donant voltes, o quan, també, sento un semilotus, agafo una pedra i encolpejo aquí, i faig un so, no? I això, doncs, és per mi un gag integrat, visual, sonor, no? I després, en comptes de llegir amb un faristol, una pancarta, és també, diguéssim, una hibridació en aquest sentit, i en aquest sentit potser podríem catalogar-ho com a aquesta terminologia. Gràcies, Pere Lluís. De fet, us recomano molt el treball del Pere Lluís, el trobareu a les xarxes, a YouTube, té un munt de vídeos. A tu, Estel, jo crec que t'agradaran particularment. Té un munt de vídeos del teu treball actual com a eco-rapper, correcte? Tens molts... Sí. Correcte, o sigui, jo us convido a que mireu els eco-rappers d'en Pere Lluís, genio i figura des de 1989. De fet, me la vaig jugar una miqueta el dia del MACBA, feliçment, perquè... I li vaig dir, Pere Lluís, vull que facis la cançó performance dels 90. La cançó performance era una acció mítica que tenia el Pere Lluís, que consistia en reproduir, permets que ho expliqui, reproduir davant del públic el que ell sentia per una casset que havia estat registrant en moments de dormevela, trossos de cançó que composaves tu i els intentaves reproduir. Era una cosa mítica que, per cert, crec que la vas interpretar aquí quan Arthur Craven. És possible? No? Ah, sí, vale, ok. Correcte, és que aquí a la Virreina va haver-hi un event fonamental que va ser l'homenatge a Arthur Craven, on van participar moltíssimes performances en aquell moment. Pere Lluís, jo també. Dic que vaig quedar amb el Pere Lluís, però Pere Lluís no estava gens interessat en tornar a fer el cançó performance dels 90, em deia, no, jo vull fer lo d'ara, l'eco-rapper, vull fer de rapper, no? I vam arribar a un 50-50, fem 50-50%, que al final va quedar una miqueta desequilibrat, no? Va fer 5 minuts de cançó performance i 25 de l'altre. El Pere Lluís per això. Us el recomano molt. Us agraeixo moltíssim aquest debat amb unes condicions una miqueta complicades i estranyes i res, gràcies per estar aquí, gràcies per participar. Espero que continuarem treballant a Artefacte o altres contextos i deixem l'espai perquè puguin preparar l'acció pel MOAT de la Laia Estruc. Moltíssimes gràcies.